Ella té molt poder. Ell té molt poder. El jovent és poderós. El jovent té molt poder. Ella té molt poder. Ell té molt poder. El jovent és poderós. El jovent té molt poder. La veïna que atura un desnonament. El jove que lluita pels seus drets. La que s'organitza al seu lloc de treball. La que combat la violència masclista. Les que hem perdut la por. Juntes farem que passi. El futur és lluita en el present.